autisme escolar del 19%, molt per sobre de la mitjana de Catalunya, que se situa en un 12%. Aquestes dades es recullen en un informe presentat aquest dimarts pel grup de necessitats bàsiques del Pla Educatiu d'entorn del Districte de la Salut i Afià, amb l'objectiu de visibilitzar en quina situació es troben els infants i els adolescents d'aquest districte de la ciutat. Les dades són de l'any 2019, prèvies de la pandèmia, per la qual cosa asseguren que actualment han empitjorat. La conclusió principal a la qual han arribat amb aquest estudi és que hi ha molts drets bàsics que no es compleixen i asseguren si no s'aconsegueix fer una acció conjunta perquè aquestes famílies vulnerables rebin els recursos necessaris, la situació de pobresa i desigualtat s'agreujaran. A més, apunten els serveis socials estan sobrecarregats i s'ha incrementat el suport psicològic als infants, uns fets que, segons Maria Nadeu, directora de la Fundació Salut Alta, s'han fet més presents amb l'arribada de la pandèmia. Parlem de que l'escola, en aquests barris en concret, és un espai de protecció, de prevenció, de protecció. La Neus parlava d'un espai d'assistència i l'escola ha desaparegut durant molts mesos i ara mateix ha tornat, però ha tornat amb unes condicions que de vegades no permeten aquest treball. No? Llavors, jo diria que no és que hi hagi més ítems, sinó que els que presentem avui, que eren prepandèmia, si els mirem després de la pandèmia, encara prenen més força. Entre les propostes que han destacat hi ha garantir que les necessitats bàsiques quedin cobertes per tots els infants, assegurar un augment dels recursos professionals o poder ampliar l'oferta d'espais educatius. En aquest sentit, explica que els agents estan esgotats i és necessari que les administracions facin un projecte de ciutat que doni resposta a aquesta situació. La idea de tancar tot això és de dir, nosaltres, des dels nostres pocs mitjans, des del nostre esgotament i des de la nostra poca capacitat, des de la mancança de dades a nivell de Badalona, no? Que ens les hem de treure nosaltres d'on podem. Hem fet tot aquest recull, però ho traslladem a l'administració. També han explicat des de la taula de la infància i adolescència de Badalona que el proper 20 de novembre presentaran un baròmetre dels drets dels infants per conèixer què passa a la ciutat en termes de salut mental, necessitats bàsiques i lleure.